estem, i més mai ben dit, perquè estem a la barra, com si fos un mes de la casa, sí. A l'Hortet, un restaurant vegetarià que ja té 25 anys, a punt de fer els 25 anys. Sí. Aquí tenim a l'Audina Martí, que evidentment quan es va posar 25 anys encara no hi era, de massa joveneta. No hi era, però bueno. No hi eres, però gairebé, eh? Sí, que és molt però jove, molt jo. Joveneta. Va ser la seva mare, l'Audina Capo. Sí, la meva mare va començar, i jo he seguit, i la meva germana també, i fem 25 anys. Hi ha que dir que la fundadora, l'Audina Capo, mare de l'Audina Martí, era filla, perquè no, del doctor Capo, que és un home... Una eminència, amb el món naturista és una eminència. Del món naturista. Sí, sí, he fet molts llibres, i m'ha agradat la salut i les ganes de fer les coses sanes, i... Ha costat molt, però ens va molt bé, estem molt contents. I em sembla que l'Audina, per aconseguir aquest èxit, diu, d'aquí pocs moments aquest restaurant estarà de gom a gom, la gent ha de fer cua per dinar. Sí. És perquè també ha dit, a veure, hi ha que ser seriós, hi ha que fer una cuina vegetariana, però ja tampoc hi ha que ser exagerat. No, ara ja tenim vi, cervesa, cafès, que això no ho teníem no abans. No gran quantitat de vi, una copeta sempre va bé. Una copeta sempre va bé. I a veure, què ve a menjar la gent a l'Hortet? Al carrer, puc tenir de dir, hi ha molta gent que el coneix, però conec, que estem al carrer... Pinto Fortuny, 32. Al mig de Barcelona, al costat mateix de la Rambla. Sí, sí. A veure, explica'm. Doncs tenim un bufet, que després, si vols, ho mireu. És un bufet que està molt bé, perquè és tot ecològic. I després tenim quasi sempre una crema o un gazpacho i un altre plat. I després tres segons, que sempre és un forn, un guisat, i un fregit, procurem no fer-ne molts, però si no, forn ens agrada molt. I després 7 o 8 postres, que els fa la meva germana, i bueno, cafès, infusions, i tenim sucs naturals, fem moltes coses. Ahir vaig llegir, vaig repassar abans de venir, que en un llibre que es diu Restaurant de Barcelona, que vaig publicar fa 2 anys, hi havia aquest restaurant, entre els gairebé 300 restaurants de Barcelona que vaig publicar, i deia que esteu molt a prop de la Boqueria i que tot ho compreu a la Boqueria. Seguiu així? Tenim un pagès, comprem també aquí al costat del Veritas, i a la Boqueria alguna coseta. Ens agrada molt seleccionar les coses. I aquest pagès d'on ve? Ai, d'un poble que no me'n recordo, té un nom tan raro. Ai, hem anat canviant, perquè som molt... Venen tants a portar-nos a coses que anem canviant. Però és català? És català, és català. Està molt a prop, sí. El nom no me'n recordo. Ha canviat amb tots aquests anys que tu portes a aquest restaurant i amb els que saps que ja venies aquí a fer ullades quan hi havia la teva mare? I tant, que ha canviat. La clientela ha canviat molt. A veure, explica'm. A veure, tenim la sort que estem al costat del Magba. I el CCCB, que està aquí al costat, i molta gent ens ve d'allà. Però fa com 2 o 3 anys, diria jo, això s'ha posat, que ara està ple, aquest barri està ple de restaurants vegetarians. Però el nostre jo crec que és molt de la casa la tieta, com si diguéssim. És molt casolà i això agrada molt. I sí que hem notat un canvi. Ara ens ve molta gent i estem molt contents. I la gent sap molt bé a què ve i què vol menjar. Sí. I el que li doneu, també ho coneix. Sí, perquè posem si és vegà, si porta gluten... Ho posem molt específic perquè la gent sàpiga el que menja. Sí. Perquè no fa tants anys em deien un dia un especialista que això del tofu ningú sabia el que era. Ara ja sí, perquè bueno, és soja i la posem marinada o la planxa. Sí, però costa, el tofu i el seitan, aquestes coses costen. Costen. Però sí, la gent ara va més demana, a lo normalet, les verdoretes... La lasanya, les llenties, el bufet... Sí. I de postres què? Això és molt important. Les postres els a una pastissos... cuina catalana són fonamentals. Ja saps que hi ha un dit que diu que en una cuina catalana la carta de postres té de ser més llarga que la carta de plats. Sí, ho fem... La meva germana podria explicar-vos. Vine, explica els postres. Sí. No, diu que té vergonya i no ve. Vine a explicar els postres. Vine. Vine a explicar els postres aquí ràpidament. Els fas tu? Ell aquí. La Sònia. Hola. La Sònia, què tal? A veure, explica'ns els postres d'aquesta casa. Ui, boníssims, boníssims, saníssims, i a la gent els encanta. Bàsicament, de què són? Bueno, procurem fer pastissos sense sucre, amb productes ecològics,
y que hi hagin també postres aptes pels per celíacs, per al·lèrgics a la lactosa. Però què utilitzes molt? Per exemple, no sé, la xocolata, xocolata, cacau, fruits secs, xocolata, cacau, pera, poma, les llets d'arròs, llets vegetals, cuinem molt amb llets vegetals. Llets vegetals? Sí. És a dir, llets d'arròs, de cibada o de soja. Procurem la llet de vaca només per fer el kefir i el iogurt. Ja està. Molt bé, bueno, escolta, cuida bé la criatura. Ai, com estava de nerviosa. Tu, en canvi, has dit, estaré molt nerviosa i no... No sé, va com va. Bé, acabem amb un pas per la cuina, això sembla obligat. Vinga, anem cap allà, anem cap allà. Va. Bé, ja som a la cuina del restaurant i ara l'Audina ens presentarà els cuiners, perquè va dir que són dos, cuiner i cuinera. Sí. A veure, la cuinera. Hola, com estàs? Hola, molt bé. Com et dius? Anna Grau. L'Audina ens ho ha dit, tu ens ho dius, Anna. Què fa l'Anna a la cuina de l'Hortet? Bueno, doncs el que fem és cuinar aquí, i amb l'ajuda dels dos, del Raül i jo. Llavors el que intentem, a part de donar un menjar vegetarià, és també tenir en compte els estils de cocció, que hi hagin plats estofats, forn, que estiguin ben combinats, perquè la persona no només disfruti menjant, sinó que s'alimenti bé. Quin és el plat que fas que té més èxit? Ui! N'hi ha molts aquí. La paella amb arròs integral és un plat clàssic, un hummus... I la paella amb arròs integral, bitxets d'allò i tot allò, no n'hi ha aquí. Com? Coses aquí no en feu. No, no, no. És una paella d'arròs integral i a més amb productes també, suposo, de l'hort, etcètera. Oh, i tant, sí, ben completa. Moltes verdures, hi ha moltíssimes verdures que molta gent ni utilitza ni sap. Llavors aquí el que fem precisament és mostrar tota la varietat que tenim. Per exemple, quines verdures gasteu que no siguin típiques de les cuines? Doncs, per exemple, la xirivia l'utilitzem, molta carbassa, molt api, carxofes, moltes verdures, que hi ha gent... Sí, però només a l'amanida, per exemple, no? Llavors, doncs aquí, no, en un saltejat, en un estofat, poden haver-hi a molts llocs. El cuiner, que per cert no el tenim aquí... Està per allà. Està aquí ara, bé. El cuiner i la cuiner es dividiu la feina d'una manera, tu, això i allò, o feu de tot? No, sí, fem de tot, perquè aquí hi ha molta feina. Vull dir que entre tots ho fem. El cuiner, aquí el tenim. Hola. A veure, com estàs? Bé. Com et dius? Raül. Raül. A veure, Raül, la teva missió aquí... La meva missió aquí, bueno, més o menys que tot rutlli, organitzar el personal, organitzar els menús de migdia i de nits. Aquí ja tenim la teva col·lega que diu que fa arrossos i tal, i deu fer-ho més combinat. Després tenim la germana de l'Odina que fa els postres. Sí, aquí cadascú té el seu punt fort. Sí, i el teu punt fort quin és? El meu punt fort? Bueno, faig una miqueta de tot, suposo que és el bo. Puc fer de tot. No ho faig tan bé com ho fan, potser l'Anna se li dona molt bé el tema d'amanides, el tema de cereals, el júnior, l'ajudant de cuina fa molt bé lasanyes, quiche, perdona, la moussaka, que li agrada moltíssim a la gent, i jo puc fer tant cereal, com puc fer una moussaka, com puc fer estofats, puc fer una miqueta de tot. Ets l'home orquestra, diguem-ho. Diguem-ne que sí, jo estic aquí una mica per cobrir tot, una mica de tot. Molt bé. I bueno, i gestionem tot el tema de comandes, som molt personal, tenim moltíssima feina, tenim un espai molt reduït i... Però ens en sortiu. Ens en sortim. Tots donant una mica de la nostra part, el callo, doncs acaba sortint de la feina. Bé, Audina, espero que... que sigui amb aquest èxit, i m'has dit que fareu una festa que tancareu al carrer amb motiu dels 25 anys. Sí, són les festes del Raval i aprofitem que tanquem el carrer, serà el 18 de juliol, us espero, i farem una festassa. Sí, doncs són les festes d'aquí i no puc escollir-les. I bueno, espero que vingueu tots els que pugueu. Durant les vides potser no podrem cuinar, però durant les nits divines sempre podrem recordar dolces nits de somnis.